8 hores seguides de voleibol a la platja. De 9 del matí a 5 de la tarda, un total de 45 equips van competir en la jornada de platja del CEP d'aquesta temporada. En total van participar 300 jugadors i jugadores de diferents categories escolars. Els partits es van disputar just davant del complex de la Mar Vella en un dia immillorable per la pràctica del vòlei a cel obert. Cada 15 minuts, els tècnics del CEP feien sonar la botzina i començava un nou maig, una forma dinàmica de joc per agilitzar la jornada. I per combatre la calor, un pack d'aigua Sant Aniol per a cada equip i iogurts bebibles, gentilesa de Danone. Molt bé, m'he divertit molt i ha sigut una experiència molt, molt xula. Sí, també anàvem fent canvis quan guanyàvem. Dilluns i dimecres entrenem vòlei a l'escola Frederic Mistral. Aquest equip té una celebració que és 1, 2, 3, 1, 2, 3, Mistral, oé! Anem practicant noves coses i ens entrenem més. Practiquem ramats, fem partits entre nosaltres i això. Bueno, pues es fan com uns torneigs de vòlei on juguen diferents escoles i bueno, contra diferents escoles i pues que hi ha una escola guanyadora. Doncs bueno, hi ha normes diferents aquí a Volei Platja. El camp és una mica més petit, després és com diferent. La jornada va concloure amb l'entrega de copes als campions i campiones de cada categoria i l'entrega d'obsequis per a tots els participants. Sens dubte, el CEP ha concentrat el Volei Platja d'aquest any en una jornada esplèndida. L'any que ve, més equips, més partits i més diversió a la platja de la Mar Vella.